Quan vam crear Pàgina 2 teníem un doble objectiu. D'entrada es tractava de fer un programa que ajudés a fomentar la lectura amb una intenció d'incorporar a un espectador més jove, que li interessés la cultura, que li pogués interessar, evidentment, la lectura, i després hi havia l'objectiu també important de fer-ho en un format molt concret, que trenqués una miqueta amb els formats que s'havien fet fins a aquell moment. Els programes de llibres que s'havien fet a les televisions d'aquest país tenien molt a veure amb el format francès de Pivot, del famós programa Apòstrof, que era un programa d'una entrevista llarga, després 2 o 3 convidats recomanaven llibres, i aquest era un format d'una hora aproximadament. Nosaltres volíem trencar amb això, volíem més apostar per un magazín literari on hi entressin moltes seccions, que fos molt dinàmic, que fos molt entretingut i que fos molt visual, no? És a dir, es tractava de donar-li un aire molt visual, molt televisiu, en definitiva. Jo, sincerament, sempre he cregut que la literatura no és avorrida ni en la vida privada ni en el món de la televisió. Jo crec que es pot parlar de llibres com es pot parlar de qualsevol cosa utilitzant les possibilitats que et dona la televisió. La televisió té un component d'espectacle important, que jo crec que s'ha de saber aprofitar. Hi ha tot un component de grafisme que també s'ha de saber aprofitar. I després és una qüestió de pura creativitat, de trobar un equip a qui li agradi molt fer televisió, d'apostar molt pels exteriors, de trencar una miqueta amb el programa típic de plató, que jo crec que també és un tipus de programa que pot existir perfectament, que podem cohabitar, però la nostra aposta era una altra, no? I jo crec que amb el temps, ja portem 4 anys i mig, home, d'alguna manera hem pogut demostrar que es pot parlar de llibres d'una manera entretinguda, d'una manera moderna, amb una bona música, on no només apostis per la literatura, puguis apostar també pel cinema, i en això estem, esperem estar més temps. Doncs la veritat és que no comptàvem estar tant de temps, no? Tant de bo estiguem més. Jo crec que aquí hem de dir també que ha estat una aposta molt clara per part de Televisió Espanyola per la cultura i en concret pel nostre programa. És veritat que des de bon principi vam coincidir, era el tipus de programa que volíem fer, tant ells com nosaltres, i jo sempre haig de dir, sempre ho dic públicament, que m'he sentit molt recolzat per Televisió Espanyola en aquest sentit, no? És a dir, ells encara ara consideren que és el millor programa de llibres que poden tenir i es deixen carta blanca per poder fer allò que desitgem, no? I treballar d'aquesta manera en el món de la televisió és un luxe avui en dia. Fonamental. Jo crec que el món del llibre no sobreviurà si no ajudem a que els nens, els més petits, s'acostumin a tenir un llibre entre les mans. Jo crec que això és una cosa bàsica i que jo crec que qualsevol televisió que aposti per la cultura i que aposti per la literatura ho ha de tenir present. Nosaltres des del programa tenim clar que hem d'obrir una finestra sempre a la literatura infantil i juvenil. Els editors a vegades se'ns queixen de que tracta poc. Tenen raó, s'hauria de parlar més. Sempre ens en recordem de la literatura infantil quan arriba el Nadal, no? Bueno, nosaltres de moment tenim una secció estable, cada setmana obrim aquesta finestreta, tant de bo poguéssim fer també un programa de llibres pensat pels més petits, no?, cada setmana, però és evident que estem en un moment de crisi, que és un moment complicat i de moment ens hem de conformar amb això. Pregunta complicadíssima. Els llibres que m'han marcat des del primer que vaig llegir quan tenia 10-11 anys, que era Tom Sawyer Detective, de Mark Twain. Recordo perfectament el llibre de Bruguera, estava a l'aparador de la papereria i jo li vaig demanar a la meva mare que me'l regalés pel meu aniversari. Encara el conservo, aquest llibre, és un llibre preciós, que encara me'l mido de tant en tant. A partir d'allà recordo que, i sempre ho dic, soc fill de Círculo de Lectores, el meu pare era soci, venien llibres a casa, i recordo els primers llibres de García Márquez, 100 años de soledad, i recordo Pedro Páramo de Rulfo, llibres que segurament tampoc em corresponien per edat, no? Però que eren els llibres que estaven a casa. I des d'aleshores, home, jo soc molt fan de Javier Marías, m'agrada molt Ian McEwan, m'agrada molt Vargas Llosa, m'agrada molt també la novel·la de gènere, soc molt fan de la literatura policíaca, de la ciència-ficció. Se'm fa difícil triar títols, no? Evidentment els clàssics, que jo crec que tothom hauria de conèixer, no? Vull dir, Anna Karenina, Madame Bovary, El Conde de Montecristo és meravellós, és a dir, qualsevol literatura ben feta, sigui de gènere o no sigui de gènere, jo crec que un sempre l'ha de llegir. Mira, m'ha agradat molt un llibre d'una autora molt desconeguda i a més és la demostració de que també s'ha d'apostar per la literatura, no diré de gènere perquè no és exactament un llibre de gènere, però és un llibre, i a més, un llibre de relats. És una jove autora russa que es diu Anna Starovinets, un nom una mica complicat, ha fet un llibre que es diu Una edat difícil, són 8 o 9 relats, molt amb la línia, fixa't, de Stephen King, és a dir, tenen un punt de por, però no sobrenatural,
i és una anàlisi sobre la condició humana a partir d'aquests relats que protagonitzen, molts d'aquests relats els protagonitzen nens, que no només és un bany d'adrenalina, sinó que també són contes que et fan reflexionar. És un llibre molt recomanable i per mi una troballa. Nosaltres estem encantats de rebre un premi de la Fira de València, una fira, i a més, amb una tradició i a més contrastada, i a més sabem que és un premi que en edicions anteriors han guanyat autors que per nosaltres són mites, d'alguna manera, Ana Maria Matute, Almudena Grandes, no? Per tant, estem encantats de la vida, però és que, a més, heu de pensar que pels programes culturals, pels periodistes culturals, aquests premis són molt importants, perquè et donen a entendre que allò que estàs fent, que tot aquell esforç que estàs fent va per bon camí. És a dir, i a més ens han dit que aquest premi ens el donen perquè estem ajudant a fomentar el plaer de la lectura, i aquest era un dels objectius que teníem en el programa quan vam començar, no? Per tant, vol dir que estem en el bon camí i, home, i ens el donen els llibreters. Els llibreters són els grans prescriptors d'aquest país, que són fonamentals per fomentar la lectura. Per tant, no podem estar més que feliços i l'equip, des de luego, està entusiasmat. Moltes gràcies, Òscar. A vosaltres.